El Instituto del Teatro es una institución que engloba varias escuelas de artes escénicas, de danza, de teatro. También hay una compañía semiprofesional con exalumnos y alumnos de fuera. Y bueno, dentro de esta institución tan singular y tan grande, aparte de las tareas docentes, hay un colectivo de músicos que no venimos a trabajar como docentes, sino que venimos a dar nuestro soporte musical a las clases. Y bueno, estamos hablando de un colectivo formado por casi una treintena de personas, que la mayoría son pianistas, pero también tenemos una serie de instrumentistas del ámbito flamenco, que son dos guitarristas, una cantadora y un percusionista, ¿no? Principalmente trabajamos en las clases de movimiento y danza, sobre todo con las tres especialidades: clásico, contemporáneo y español. Pero bueno, también en la Escuela de Arte Dramático trabajamos en asignaturas de repertorio con alumnos de musical y bueno, al fin y al cabo lo que hacemos es poner música allá donde se necesita. Una de las cosas que más me llamó la atención es que no teníamos nada de material ni escrito ni grabado en el seno del propio colectivo. Y bueno, y durante todos estos años, hablando con los docentes y observando el trabajo de los compañeros, nos dimos cuenta que era necesario un poco ir creando material pedagógico sobre el que trabajar, asentar unas bases, porque hay mucha información de la música que hacemos a diario en cada clase, pero realmente criterios, conceptos concretos, pues no teníamos. Entonces surgió la idea de hacer este proyecto, que era Música para Danza. Participar en aquest projecte ha estat, sens dubte, una sort. Hem de tenir en compte que l'Institut del Teatre és una institució gairebé única en quant a suport a la figura de l'instrumentista. I aquesta trajectòria, aquest any centenària, es veu reflectida per fi en un treball discogràfic que realment era una necessitat. La meva feina, en aquest cas, ha sigut coordinar un disc especial per a dansa clàssica, i aquest treball suposava uns quants reptes que voldria resumir breument. El primer de tots era aconseguir la màxima participació del col·lectiu d'instrumentistes que entenguessin la importància de participar en aquest projecte, i per sort així va ser. El segon repte va ser aconseguir un clima de treball adequat en el moment de l'estudi de gravació. A l'hora de fer l'enregistrament era molt important que es creés un bon clímax perquè es creés aquesta energia que volíem donar a la música. En definitiva, és música per dansa i és un treball que té una certa complexitat. Per sort, crec que es va viure un molt bon moment de treball en l'estudi i els resultats es reflecteixen, i espero que així ho vegi el públic. Hem de tenir en compte que el públic de dansa, a qui va dirigit aquest CD, és un públic molt exigent i que sobretot perceben l'energia de la música. Les particularitats del disc, en aquest cas l'originalitat del disc, rau en què es combinen dos tipus de música. Música del segle XIX, bàsicament, combinat amb música, podríem dir, del segle XXI, que és aquella música que han creat els companys en el moment de la gravació. Una altra de les aportacions, crec que originals, d'aquest disc és el fet de tocar piano a quatre mans. En tot cas, s'ha fet molt poc en aquest sector i serà, espero que sigui ben valorat pels professors i els ballarins, perquè sentiran una música més simfònica, i això és una particularitat que en el seu moment jo tenia aquesta il·lusió de fer això, i que a còpia de treball al final ha sortit, va costar, però realment el resultat és espectacular.
que crec que és més interessant del projecte aquest que hem fet ara de gravació, per mi és que parteix de la col·lectivitat. O sigui, que és una cosa que hem fet de manera col·lectiva i segurament és la primera cosa que fem col·lectiva als, no sé, som més de 20 instrumentistes de la casa amb anys. I per tant, deixant a banda el resultat artístic, que segur que serà molt interessant, ara estem en fase de postproducció i per tant encara no sabem exactament què sortirà en els CDs i què no, però el fet de posar-nos-hi tots, que som un col·lectiu heterogeni, amb diferents implicacions, perquè hi ha gent que té una implicació total amb la casa, hi ha gent que té una implicació més parcial, i a l'hora de la veritat s'hi ha posat tothom. Una mica hi ha hagut de tot. Sí que va haver-hi demandes de coses que no estan fàcilment al mercat. Tu te'n vas a l'iTunes i no trobaràs moltes peces amb comptes irregulars, que és una cosa que a dansa contemporània molts cops et demanen, i el fet de tenir instrumentista en directe, que és una particularitat de l'institut, que sembla ser que no existeix massa ja perquè el preu no ho permet i les escoles fora de l'àmbit públic no poden permetre-s'ho. Quan van a buscar-ho en CD no ho troben. Llavors sí que hem fet una mica de ventall de coses que interessaven, de comptes irregulars o de compassos que no són els típics, compassos de 5 o de 7, i altres coses més, doncs, altres professors el que demanaven era, escolta, el que sigui que sigui propi vostre, segur que serà benvingut. I si el volguéssim fer a 6, crec que és una de les coses interessants, que hi ha un tant per cent alt de producció pròpia, de composició pròpia. No és tot un CD de versions o de temes coneguts. Hi ha un tant per cent alt. Per tant, hem anat a buscar un camí propi de versionar coses que existeixen cap al nostre terreny o inclús d'entrar en certes particularitats que no són tan típiques. Una mica també per aportar al mercat algú diferent i que el professorat de dansa en general hi tingui accés. La meva feina dintre d'aquest projecte ha estat coordinar els instrumentistes dels departaments de bolera, estilitzada i flamenc. Una mica la complexitat de la història era que aquests departaments abarquen molt repertori, aleshores en un moment donat vam decidir resumir-ho en peces representatives que servissin per una classe, però sense fer una estructura d'una classe sencera. És a dir, de cada departament doncs potser hi ha 10 tracks. Tracks pensats per exercicis de classe, però no pensats per posar en una estructura. Hem comptat també amb el Carlos Morera, que ens ha tocat el bandoneon a un parell de peces, perquè també en les classes d'estilitzada moltes vegades fan servir el gènere del tango, aleshores doncs això també li dona un color. Diguéssim que la gamma de matisos que abarca el disc és molt variada, molt rica i molt escoltable. També l'ordre en què hem col·locat els tracks no és l'ordre que seguiria una classe, sinó que està pensat per escoltar-ho a casa teva com a exemple de la música de dansa que es fa a l'Institut del Teatre del Departament d'Espanyol, però pensat per escoltar. Diguéssim que la peculiaritat del Departament d'Instrumentistes de l'Institut del Teatre és que cadascú
és una mica del seu pare i de la seva mare. Cadascú té el seu estil i estira les propostes cap al seu territori. Això també ha fet que la gamma d'interpretacions també abarqui doncs, això, molts matisos, no? de gent que està més, que s'inspira més en la improvisació flamenca, o gent que el que fa és adaptar peces clàssiques pures i pensar-les per als exercicis de bolera i d'estilitzada. No? De futur ara mateix és donar-li vida a aquest CD, que arribi a tot el món de la dansa i a totes les persones que tinguin un interès per aquest tipus de música. Així que trobo que ha estat una experiència molt grata i que esperem que en el futur, pues, si tot va bé, pues, que tingui continuïtat. Sí, no? La verdad es que estoy muy contento con el resultado del trabajo. Me han sorprendido mis compañeros y bueno, al final de quien aprendí la profesión es de todos ellos y la verdad es que ha sido muy, muy gratificante ver lo que ha aportado cada uno y ha sido un buen momento para compartir nuestra experiencia y dejarlo registrado. Y de verdad quiero agradecer a ellos todo el apoyo que nos han dado en este proyecto. Ha sido muy, muy alta y hemos conseguido casi 5 horas de material musical y yo creo que de alta calidad. Y espero que bueno, sea el principio de un proyecto de mejora y de formación continua dentro de este colectivo, pero que a la vez sea un producto de ayuda pedagógica en el mundo de la danza.